What? Hola, molt bon dia a tots. Jo sóc Dic Xaprema i avui treballarem la por. La por ens pot venir per moltíssimes coses. Ens pot fer por enfrontar-nos a un examen, ens pot fer por, tenim por dels animals, por dels gossos, por dels cucs, de les serps, de les rates, de vés a saber què. Podem tenir por del futur, tenir por de i ara què, no? Por de canviar de casa, ara resulta que el llogater no em renova el lloguer, m'haig de buscar un altre pis, on aniré, què faré... Ens pot fer por... Podem tenir por de conduir, per exemple, ens pot fer por aprendre coses noves, ens pot fer por, no sé, haver de parlar amb els fills de segons què, no? En fi, totes aquestes pors al cap i a la fi són por, de manera que sigui quina sigui la situació vostra o quina sigui la vostra por, podeu fer aquest exercici igual. Val? Si algú té una por molt intensa a alguna cosa i, bueno, pel que sigui, entreu en un atac de pànic, el que heu de fer és obrir els ulls, respirar fondo, obrir els ulls, mirar cap a tot arreu i veure que esteu segurs, que sou a casa, que sou a l'habitació, al menjador, on sigui que estigueu mirant el vídeo, en un lloc prudent, espero. Mireu cap avall, mireu cap al costat, cap amunt, cap al darrere, cap a tot arreu. Val? I us dieu, estic segur, estic a casa, no hi ha perill, estic segura, no hi ha perill, no hi ha motiu de tenir por, estic bé, estic tranquil·la, estic a casa, estic segura. I us ho dieu en veu alta, que el vostre cos us escolti també, i mireu, us assegureu, estic bé, no hi ha perill, sóc a casa, estic tranquil·la, estic bé, vale? Això si realment perdeu el control, no? Que entreu en un atac de pànic, perquè a vegades amb la por pot passar. Si no, doncs començarem l'exercici, anirem a experimentar la por. La por és una cosa desagradable, ja ho sé. Quan entrem a sentir la por, molts cops tenim algun bloqueig. Alguna cosa que ens vol protegir, com una barrera, com per aquí no vull. Val? O ens volem fer forts i com si ens preparéssim per rebre un cop, no? I això fa que no puguem sentir la por. Ens crea com una barrera. Val? Llavors, també anirem a veure aquesta resistència per poder-la relaxar, per poder-nos donar permís a nosaltres mateixos i poder arribar a sentir la por. Experimentarem la por, els que ja sabeu com va lo de la integració emocional, ja coneixeu aquesta part. Experimentarem la por i és com ficar-se en una banyera plena d'aigua freda, no? Al començament, ostres, és molt intens, però quan hi portes uns minutets, bueno, ja t'aclimates. Aquesta por passa de ser molt intensa a anar-se calmant, anar-se regulant. S'integra, la integrem en el nostre cos, en el nostre sistema emocional. Què vol dir això? Que si hem de prendre alguna decisió, probablement estiguem dominats per aquesta por abans de poder-la tractar, no? Quan volem prendre alguna decisió i ens guia la por, la decisió que volem prendre no és la que més ens convé, sinó que serà la decisió que ens apartarà de la por. Per exemple, si jo tinc por als gossos, jo em trobo amb un gos i jo canvio de cera. L'evito.
No m'agraden els gossos, em fa por, passo i l'evito. No estic intentant solucionar aquesta por, no estic tractant d'entendre que no hi ha un perill realment. Val? La por l'hem d'anar absorbint, l'hem d'anar convertint en prudència. Val? Llavors, hem de ser prudents, no ens podem tirar davant de qualsevol gos i començar a caronar-lo a lo loco, no? Amb prudència, primer ens hem de deixar olorar, que el gos ens conegui, llavors el podem acaronar una mica sota el morro, abans de tocar-li per sobre les orelles, que no s'ho prengui com una amenaça, val? Prudència. Però per aconseguir aquest punt de tenir aquesta voluntat d'acostar-nos a un gos, primer hem de rebaixar aquest nivell de por. Per què? Perquè si no, no triem anar a veure el gos, triem anar per l'altre carrer. Val? Què passa amb altres decisions? Si jo haig de fer un examen i estic cagat de por, la decisió que jo prendré no serà de a veure com em puc organitzar els apunts per aprendre-m'ho tot, sinó serà quina excusa m'invento perquè m'aplacin l'examen una setmana. Sí? Si haig de mudar-me de casa i tinc por, estaré buscant el lloc on jo em pugui sentir més segur. Ostres, pues, a veure si trobo un pis en el mateix edifici, que ja m'ho conec, això. O a veure si trobo un pis, jo què sé, a prop de casa la mama. Val? Perquè em fa por ara de començar en un altre pis, ostres, haig de prendre les coses, a veure si la cago, a veure si vaig a viure en un puesto que després no m'agrada, o que els veïns, o que no sé quantos. Reduint aquesta por, llavors podem prendre les decisions des de la prudència i pensar, bueno, pues a on m'agradaria anar a viure? Per què? Pues perquè està més a prop de la feina, o perquè hi ha un parc a prop i podem anar allà a jugar o el que sigui, o em queda a prop de l'hospital, o hi ha bones connexions amb el tren, amb l'autobús, el que sigui, però ja és una cosa que tu l'has pogut pensar i has pres una decisió per tu mateix. No és estic cagat de por a veure a on em puc sentir més segur. Val? Bueno, no m'allargo més. Farem aquest exercici, d'acord? Seieu, us poseu en un lloc tranquil. Tanquem els ulls. Respira profund. I posarem la nostra atenció a la respiració. Observa com inspires, com expires. Fas ben conscient de com s'inflen els pulmons, com es desinflen. I podràs observar també que hi ha una pausa. Una pausa a l'inspirar, una pausa a l'expirar. La pausa també forma part de la respiració. Molt bé. I començarem a fer-nos conscients del nostre cos també. Conscients dels nostres peus.
de les cames, com si ens estiguéssim vestint amb un trajo de consciència. La cadera, l'abdomen, sentim el nostre tors amb els pulmons respirant. L'esquena, els braços, les mans, el coll i el cap. I posem atenció a tot el nostre cos. I si hi ha alguna part en tensió, la relaxem. Que no estiguem apretant les mans o les dents. L'esquena recta. Relax. I ara t'imagines que estàs en aquesta situació que et genera por. Imagina que vas a fer allò que et fa por. I observa quina emoció es desperta. Observa concretament la por. Respira i observa. I deixa que la por s'expressi. No l'amaguis. Deixa't sentir aquesta por. Rendeix-te a aquesta por. Deixa que aquesta por t'atrapi i t'abraci. No en fugis. Encara que sigui desagradable, aquesta por forma part de tu. No l'has de vèncer, l'has d'entendre. Sentint-la, abraçant-la, acceptant-la. Tinc por. I així és com se sent aquesta por que tinc. No passa res si tremoles com una fulla. No passa res si tens ganes de plorar. Plora. Deixa que l'emoció s'expressi. I observa. Tinc por. Tal cosa em desperta por. I així és com és. Em permeto sentir la meva por. Tan intensa com sigui. Simplement la vius
l'experimentes. I si sents aquest bloqueig, aquesta barrera que no t'hi deixa arribar, observa aquesta barrera. Aquesta defensa. És com una protecció que s'activa automàticament. Com si alguna cosa de dins teu et volgués salvar. Intenta sentir la por, se't fa intens i de cop apareix aquesta barrera. Aquesta barrera també forma part de tu. És la teva part guerrera. Que ha sortit a la defensa. L'orgull. El mateix orgull que salta quan algú t'insulta o quan algú t'emputxa. Que et poses a la defensiva. Ara t'està intentant protegir de la por. Identifica aquesta defensa, aquest orgull o barrera, digue-li com vulguis. També forma part de tu, per tant, relaxa. Fes-lo seure. Gràcies, orgull, però ara no et necessito. Jo m'ocupo de la por. Repeteix-ho en veu alta. Gràcies, orgull, però ara no et necessito. Jo m'ocupo d'aquesta por. I relaxes el teu orgull. A descansar. Aquesta defensa, aquesta barrera. Obre-la. Obre-la i deixa que entri la por. La por també forma part de tu. L'únic que vols és conèixer-te. Conèixer aquesta part de tu que té por. Experimentant la por. I torna a recordar aquesta situació que et genera la por. I en completa rendició, deixa que aquesta por t'abraci. I et permet sentir-la, acceptar-la, abraçar-la. Intenta sentir-la, quan gran és, fins on arriba, com se sent, com està el teu cos. Si te'n pugen les pulsacions, si estàs tremolant, si estàs fred, sí, el que sigui.
Coneix aquesta por. I ara que us heu fet amics o amigues, pots notar com va baixant d'intensitat. La por només és una advertència. T'està demanant prudència. Només vol que hi posis seny. Respira. Respira i continua sentint aquesta por. Molt bé. Així és com és. L'accepto i l'abraço. No l'exagero, simplement la veig tal com és. I com, de fet, només em demana prudència. I pot haver una part de tu que està buscant la seguretat. No es fia. Vol estar segura. Però la seguretat no existeix. Hauràs de confiar. Cada decisió que prenem ens porta per un camí. A vegades més agradable, a vegades menys. Accepta que no tens una vareta màgica. No hi ha seguretat. Respira. La única seguretat és la que et pot donar la prudència. No la por, la prudència. Respira.
I ara agafa una respiració profunda. Ves deixant anar la por i totes les emocions. Fem una respiració vocal. I ara portem alegria. Alegria. Comencem posant un somriure a la cara. Un somriure ben maco. Encara que sigui forçat, és igual. El nostre cervell llegeix les nostres expressions. Posem-li un somriure. Que quan el nostre cervell miri per la finestra noti aquest somriure. Alegria. Alegria. Recorda alguna que et causa alegria. Alegria. Reviu alguna alegria. I si no necessites alguna cosa, que ja pots sentir l'alegria per tu mateix, fantàstic. I si no, recorda-ho, jo què sé, l'últim gol del teu equip, o aquell pastís que vas fer que va sortir tan bo, o quan el teu fill t'abraça, o quan, jo què sé, alegria. Alegria. Alegria dins del teu pit, alegria. Com una llum daurada, càlida. Com un munt de caretes somrients que s'escampen. Totes les cèl·lules agafen aquesta alegria, aquesta llum daurada. Alegria que s'escampa per tot el cos. Alegria cap als braços, cap a les mans. Alegria, els pulmons plens d'alegria, respires alegria. El cor ple d'alegria, bombejant alegria cap a tot arreu. Les teves vísceres, l'abdomen, la cadera, les cames, els peus. Alegria. Alegria, fins i tot aquestes ungles dels peus tan lletges que tens. Alegria. Alegria. Felicitat. Sent-la, viu-la, exagera-la. Alegria. Estic content, estic contenta. Alegria. Alegria, felicitat. Clar que sí. I et pots abraçar. Alegria, hem fet bona feina avui. Sí, alegria. I agafa una respiració profunda i vocal. I ves tornant cap aquí, obrint els ulls. Molt bé. Podeu repetir aquest exercici dia sí, dia no, o cada dia, i anireu veient com això que us feia por, o aquesta por, baixa d'intensitat. Vale? Al reduir la por que et fa una cosa en concret, també estem reduint la por en general. I davant d'alguna altra situació que us desperti angoixa o por o el que sigui, aquesta por ja no serà tan gran. Ja l'haurem treballat, ja serà més petita. Per tant, és un treball molt complet. Va? Moltes gràcies per haver arribat fins aquí, espero que us sigui d'ajuda i ens veiem en una altra ocasió. Moltes gràcies. Bye.